Tot és una mica fruit de la casualitat i l'amistat i el feminisme, diguéssim. O sigui, tot té a veure amb conèixer tant a la Sònia com a la Sílvia com a l'Eura per circumstàncies diferents i en àmbits diferents, però totes vinculades al feminisme i al feminisme i a les biblioteques i per tant als llibres i a la filologia. I el pensar que tenia ganes de fer coses amb aquestes persones, la inspiració ve una mica del llibre de la Isabel Frank, del Happy End, de l'Elogi al Happy End, de dir, ostres, és veritat, no? Tota la literatura lèsbica acaba fatal. I sóc una gran lectora, i una gran lectora de contes, també. I la literatura és algo que m'ha salvat molt a la vida i que m'ha ajudat molt, però no en el camp del lesbianisme. O sigui, sóc lesbiana a pesar de tot el que m'han explicat que podia passar-me. Jo vaig començar amb molta il·lusió. Em va agradar molt la idea de la Mercè i la manera com ens ho va plantejar. I també pel fet que era treballar amb gent que no coneixia. Vull dir, la Mercè la coneixia poc i la Sílvia també, l'Eura no la coneixia. I mira, doncs em feia il·lusió. Una cosa nova i tenia a veure amb la literatura i amb maneres diferents també d'enfocar-la. I a mi sobretot em motivava el tema de crear referents. De crear referents en els quals ens poguéssim veure representades amb totes les formes de relació que no necessàriament havien de ser turmentades i dins del lesbianisme. No? Inicialment havíem pensat i vist que eren felices més com un certamen, no? En què es presentaven uns textos i se'n triaven uns quants i es publicaven. Quan es va fer la selecció de textos i vam quedar amb les autores que havíem, no? Que havien escrit aquests textos, i els vam dir d'entrada, no? Que allò era un projecte autogestionat, que volíem que totes hi participessin i que totes les seves idees i propostes, no? Que formaven part de l'equip, que inicialment havíem sigut nosaltres, però que a partir d'aquell moment érem totes plegades. No? I de fet van sortir moltes propostes per part seva. Les ganes de crear alguna cosa diferent, que fos un projecte que no només fos una compilació de contes o un llibre, sinó que fos algo que ens portés a fer el que estem fent una mica a les presentacions i el que vam fer per engegar el projecte. No? Això ja d'entrada ens vam començar a trobar amb els problemes doncs, que té un projecte doncs, totalment autogestionat. No? De fet, la reconversió en projecte no va ser només per això, òbviament. Vull dir, no tenim diners, doncs diem que és un projecte, no és ben bé això tampoc, sinó perquè volíem anar més enllà. De fet, no era simplement un concurs literari a veure qui ho fa millor i seleccionem, sinó que era tot un projecte que tenia també una motivació política i de crear un simbòlic diferent. Per nosaltres la primera alegria va ser la gran participació, perquè no ens esperàvem, vam rebre com 50... relats i entre relats i còmics i els retallables, etc. I clar, havíem de fer-ne una selecció per aconseguir arribar a la gent. Clar, ens vam moure per xarxa. El que vam fer va ser... Això també per mi va ser una experiència molt, bé, molt sorprenent i molt gratificant. Que de cop i volta la nostra idea de volem que escrigueu relats de lesbianes amb final feliç i en català, doncs de cop i volta teníem allà 50 relats i la gent que ho coneixia i algunes que ens deien ai, no he arribat a temps o ostres, doncs quina idea més xula, no? Trobar-nos un grup de dones de característiques i bagatges molt diferents, totes feministes, i fer alguna cosa amb la creativitat també. Moltes vegades també jo vinc molt del treball amb violència, violència contra les dones, lesbofòbia. Tenia ganes de donar-li una altra volta, com de que la violència deixés de ser el centre i el centre fos la felicitat. Com ens relacionem com a lesbianes, fora de l'heteropatriarcat, no? Fora de la família nuclear, quina importància tenen les amigues per nosaltres, qui ens cuida quan estem malaltes, qui ens acompanya en els tràmits de la vida. I el projecte té molt a veure amb això. I ha sigut una passada, de fet, veure'ns treballar entre nosaltres, que no ens coneixíem treballant en un equip així. El tema és que el projecte, clar, es va allargar molt, perquè també cadascuna tenim les nostres vides amb agendes impossibles i això va ser un altre
Bé, una altra de les dificultats que s'anava alternant amb les alegries que ens donaven sobretot els tallers que fèiem per difondre el projecte. S'ha generat coses que no, ni nosaltres sabem, no? Algunes sí, però d'altres no. Segurament el que haurem de fer és crear una associació, perquè de moment no som cap associació, no tenim una entitat així legal. I també de veure que la xarxa anava creixent i creixent i que no eren només persones, també eren espais. Vam anar a centres socials ocupats, per exemple, que ens van acollir superbé, a Can Masdéu, a la Gordíssima, a la Rèvol. Ha sigut també un espai molt intergeneracional, que també era algo que tenia ganes de fer, no? Que començava a tenir la sensació de que sempre treballava amb dones lesbianes i trans més joves o de la meva edat, però no sabia que hi havia abans, no? I ha sigut molt enriquidor també tenir l'oportunitat de treballar amb aquestes grans lesbianes.